pues tan mola, ¿vale? No, ¿per què ho dius? No sé, és la primera vegada que entro en aquest edifici i m'ha semblat, totes les portes m'han semblat igual. I no he pogut parar a ningú per a demanar ajuda, sembla que tot el món té molta pressa. Ja t'entenc. No entenc per què no fan res per facilitar l'autonomia de tothom, per poder desplaçar-nos per tots els llocs i no haver de preguntar a ningú ni portar alguna persona que ens acompanyi. Potser sigui una qüestió econòmica. Potser que no importa a ningú. Potser no se sap com fer. Saps? La llei els obliga. I la nostra humanitat també.